Bones tardes, amics meus tots, benvinguts en aquest següent gameplay, en aquest cas Modern Warfare 3, on a través del modo cine veurem una partideta feta en el multijugador d'aquest joc tan, simple i popular. El farem amb l'arma més mortífera del planeta, ja la coneixeu, l'escut antidisturbis. I en aquest cas quasi faig una bona partida superant-me la proporció de marxes morts, no? Bé, comencem aquí saltejant aquest mapa bootleg, fotent unes printades, anant al torró tota l'estona. I en aquest cas, quan em trobo un enemic, l'únic que pots fer és colpejar-lo. Són dues vegades per fer una mort. I en contrari del Modern Warfare 2, que només era una, per tant era una mica trampa. Ai! També faig servir el... Ai, ara m'he canviat d'arma, veus? Faig servir el ganivet balístic, el arrojadisso, collons, no sé com es diu. I faré unes baixes bastant peculiars. És el que té, tenir aquesta arma tan dolenta. És el fet de... que fas poques baixes, però les baixes que fas són pel que l'has fet bastant humiliants, no? Baixes colpejant amb aquest escut o llançant un ganivet d'aquests. Aquí tinc un francotirador, el qual li he tornat a fer diana. I amb l'escut, encara que no ho sembli, però es guanyen punts. Si veieu quan em disparen, 50 punts més per desviar bales, no? I si, per exemple, el jugador es posa davant d'una torre... Hòstia, aquí sí que és una bona cagada. Tiro el paquet i em surt allà dalt. I dic... Tou! Bé, si el jugador es fica davant d'una torreta o d'un helicòpter, doncs el jugador es farceix de punts, que diguem, no? I si un subnormal continua disparant, doncs mira, es va fent amb punts. I també hi ha l'avantatge control... el premi de control de multitudes, que és quan tragues els tiros d'una persona i l'altra persona el mata i dona assistència amb els punts més pujats, depèn de com t'hagi disparat. És bastant útil, encara que no ho sembli, és una arma bastant bona. Veieu això, el control de multitudes? És que, sabeu què? És que en els jocs multijugador tan populars m'agrada més fotre el friki, que no fer el que fa l'altra gent. I així que em vaig pillar l'escut antidisturbis. Ja vaig fent els desafios i aquestes coses d'aquesta arma tan meravellosa, no? És el que té, N'has de colpejar dues vegades i si t'enxampen per l'esquena o pel costat ja estàs acabat. I quan treus el ganivet et treus l'escut, per tant no... Va ser que no li pots fotre. De segona arma porto la Magnum, sí, digueu-me el que vulgueu. Ai... I aquí protegim els tiros de tot Déu. El company Willy Rex, aquell youtuber espanyol tan famós, va fer un road to de guanyar una partida amb escut antidisturbis, jo vaig a fer el mateix. Però jo vaig a fer que la proporció em superi en aquest cas, però no ho he aconseguit, per una baixa, he fet un 12-13. Però bé, es fan punts, Fas poques baixes, però les que fas són molt maques. I amb la qüestió de defensa i d'això d'esquivar bales, doncs és una arma molt útil, de veritat, és una arma molt útil, sí senyor. Una altra pega, la visibilitat. Bé, aquí he intentat fer una doble baixa, llançant el ganivet al meu amic. Si les sentes, quan te les llancen les pares amb un escut, no et marquen com si t'haguessin enganxat, perquè l'escut no forma part de tu. Per tant, t'ho hauràs de fer fotre i pensar-te que t'havia caigut al terra o alguna cosa. I els millors mapes per fer l'escut, el millor de tots és Hardhat. Sabeu, el del tubo, de les construccions, perquè dins del tubo aquell doncs hi fots dos personatges amb l'escut i ja per tu. Faré una partida amb el meu amic Ivan, un col·legui del col·legi, i intentarem a Hardhat fer algunes virgueries amb aquesta poderosa arma de destrucció massiva, no?
La partida prossegueix, 40, quan ens guanyen de 200 baixes, queden 5 minuts. T'has d'ajupir per defensar els vals i quan recarguin, embestir. L'estratègia de tota la vida. Però clar, no sempre et defensa del tot, no, aquell escut. Normalment estaria bé trobar-te un enemic sol perquè amb més d'un no és del tot. No és del tot fàcil, no?, acabar amb ells. Ai, i és molt llastimós quan t'enxampen per l'esquena. Si us hi fixeu, quan es canvia d'arma, l'escut es canvia de lloc i es posa a l'esquena, no? I serveix d'arma de defensa contra aquesta gent. Clar, aquí defensar-me contra més d'una persona no podia. Així que vaig haver de elegir el franctirador perquè era un fracassat que amb una merda d'arma secundària, no? Bé, l'helicòpter. Ah, mira, destruïdo, veus que bé? Bona aquesta. Intenté tirar el C4 però no ha pogut, no. Diana, mira que bé. Veieu, mata más de 5 veces al mismo rival i això és molt humiliant, sobretot amb aquesta arma, Cau amb la puta. Hi ha molt lagueo, per aquí. Deixa'm queixar, però igualment la partida ha sortit bastant bé. Veieu, més 50, vinga, clar que sí. Aquí és qüestió de ficar-se al torró i trobar un enemic i fer la feina cap a... que et porti fins a la seva mort, no? Colpejar, esquivar, colpejar, esquivar... Sortit disparat aquí. I està bé perquè per de bales... Ah, s'ha acabat la partida, derrota... Està bé perquè per de bales també pots desviar explosius amb l'escut, no? Bé, està molt bé, una bona partida, la baixa del nostre amic, molt bona, sí senyor, mentre està recargant, gran persona, no? Bona, sí, i mireu, ha quedat segon amb un puto escut, 6 assistències, 12 morts, no, 13 morts, 12 baixes. Bona proporció per mi amb aquesta merda d'arma, ja me la canviaré en quan pugui. Però de moment vull... Ai, què cony estic fotent? Bueno, de moment mentre em vaig posar el nivell d'aquesta arma i vaig fent fricades amb tot això, doncs mira, ja... No, descartar. Ja s'anirà fent, no? Bé, en fi, espero que us hagi agradat mirar aquesta partida tan estúpida i horrible. Deixeu un like si us ha agradat i tot això i vinga, fins la pròxima, Bye, hasta otro ratito.